Soc l'Eric Díaz, tinc 22 anys, soc d'Abrera, del Baix Llobregat. Des de fa 4 anys estudio a Manresa a l'Escola d'Hoteleria Jubillat, que és una de les més importants de Catalunya. A l'abril de l'any passat em vaig presentar al concurs Joves Cuiners de Catalunya, organitzat per l'Escola de Sant Pol de Mar. Gràcies a haver guanyat aquest concurs, representaré a Catalunya a l'Internacional de Joves Cuiners de Galway. Catalunya és un país molt divers, que gràcies al seu clima mediterrani tenim molta varietat en els nostres productes. En els seus 30.000 quilòmetres quadrats, tant de mar i muntanya, som un gran reclam pel turisme, gràcies al seu patrimoni tant cultural i gastronòmic. Catalunya és reconeguda mundialment per la seva gastronomia, ja que tenim molts restaurants amb estrelles Michelin. Ara estem al Bages, cor de Catalunya, on tenim el Parc Geològic Patrimoni Mundial de la UNESCO, que és Montserrat. A la Catalunya central tenim grans productes de qualitat, el vi, com podria ser la D.O. Pla de Bages, el fuet de Vic o el mató, formatge de Montserrat. El plat seleccionat per representar Catalunya és el pollastre de manresaneta. Originàriament és un guisat, però nosaltres li donarem la volta. És un plat que és recepta d'Ignasi Domènech, un dels grans cuiners catalans de l'època, de fa uns 150 anys. Aquesta recepta forma part d'un dels grans llibres de la cuina catalana. La cuina del Bages és una cuina tradicional, ja que sempre s'han buscat productes de proximitat. Normalment s'han fet servir productes de caça o de carn, ja que el mar no arribava fins aquí. La nostra recepta originàriament porta pollastre, brou de pollastre, olives de Corbella, pernil, sofregit de tomàquet. Nosaltres hem intentat donar-li la volta a aquest plat, buscant més innovació gastronòmica. En el plat també hem intentat introduir un polvoró de picada, que es fa amb maltó sec. La picada és típica de la cuina catalana, la qual porta julivert, all, oli i fruits secs. Normalment es fa per donar sabor als guisats o perquè tinguin més densitat. El polvoró és una galeta dolça. Nosaltres l'hem fet salada. El que busquem és que quan te la posis a la boca exploti i tinguis tots els sabors, tant de l'all, l'oli i els fruits secs. Amb aquest plat hem volgut fer un maridatge, amb el qual posarem un vi nuat, de l'any 2015, ja que som a terra de vins. La D.O. Pla de Bages és la nostra gran potència. Aquest plat està pensat per menjar-se d'una forma concreta. La nostra idea és que sigui menjat la gelatina, pollastre, cruixents, maltó sec i espumes, tot junt. Després sigui l'esferificació d'oliva i acabar amb una copa de vi. Aquest vi és un picapoll que és originàriament del Pla de Bages. És una varietat autòctona que només es produeix a la nostra terra.